Roser, pots fer un moment de silenci? Roser? Gràcies. Estic començant un blog a les 10 de la nit, una mica més, entre les 10 i les 10 i mitja de la nit, perquè he decidit que aquest cabell ja, és una... ja està. La situació és insostenible, el tinc massa llarg, no és que el tingui massa llarg, el vull més llarg, de fet, però estic en aquell moment on les puntes ja brotegen, fan lleig. Llavors vull fer-me, bueno, allò, tallar-se una mica les puntetes per sanejar-lo una mica. Què passa? Us preguntareu. Bé, el meu perruquer de confiança acostuma a ser el meu pare, però avui he decidit que fa vaga, que tanca el xiringuito, que es jubila, i he hagut de contractar una nova perruquera, que és la meva germana, Guillermina. És el primer cop que confio en ella. En tot cas, res, em vull tallar només les puntes. Però l'emocionant de tot això no és tallar-me el cabell en si, sinó qui me'l tallarà. Ja està, ja pots parar. Què? Anem o m'he d'esperar? Som-hi! Dues peticions. La primera petició, que pares de tocar la guitarra un segon, que estic gravant un bloc i en aquest espai ha d'haver-hi lloc per totes no, les disciplines artístiques, perquè el vídeo també és una disciplina artística. Bueno. I segona cosa, ens hauràs de fer de càmera. No, hola. Tot això per les puntes de cabell, imagina-vos un dia 8 de món, però bueno, passes pel mig. Tu creus que per tallar els cabells hem de muntar aquest xou? Sí. Me'n fio tan poc d'aquesta tia. No se la veu ara. No, com... Guillermina, sàpigues que la Roseta ha censurat. Com que l'he censurat? No se la veu, dius. No, perquè si volies un plano de prop que només apareix de tu... No he dit que només volia que se m'hagués... Ens hem de discutir ara davant dels espectadors. Si vols. Spoiler, la Roser fa un dia que ha arribat. Literalment, avui ha estat el nostre primer àpat junts en tot l'estiu, perquè jo he estat 2 mesos fora i ella ha tornat ara d'estar amb les seves amigues. I ja ens estem discutint. No l'aguanto. Guillermina, noto com m'estàs trencant el cabell per desenredar-ho, no siguis mandrosa. No, ara ja està bastant bé. Ara el que farem és tallar-lo. Vale, estic molt nerviosa. Vale, digue'm, vols un dit? Bueno, tallo molt poc, jo al principi... I baixeta, se'n veu baixeta? Tant, tant, tant. Vale, estic molt nerviosa, no sents broma. Ets conscient del que has de fer? Sí. Saps que són 2 centímetres? Mira. Si et passes un mil·límetre, te'l tallaré jo dels dits. Guillermina, això no... Un moment, això no es fa així. Que no! Has de posar... L'estic posant bé. Has de passar la pinta... Bueno, no vull ni mirar. Guillermina, si estic parlant, talla per... Si una cosa sabem és que la vida són imprevistos constants i resulta que l'imprevist d'avui ha estat que la Roser sense voler ha tirat el vinagre a terra i s'ha trencat tot. Va, xumba. No, que ja sé que no es fa amb l'altra. Sóc jo, vale? Tant de professional. La perruquera, no tu. O sigui, jo... Nenes, per favor. Així està bé. Sí. Va bé, aquí... Maria, ja ho sé, però és que no m'estàs deixant concentrar, sóc jo. Va, sóc jo la perruquera, entens això? Això no és que... Ja està. Ai, em deixes... Jo l'ho vull fer perfecte, entens? Aquí té una punteta malament, però li tallo bé. Una cosa important és que l'últim cop que vaig confiar en algú que no fos el meu pare per tallar-me el cabell, en aquest cas va ser el meu germà, va ser un error fatídic. O sigui, encara recordem aquell dia que en Canet com un dia històric. Perquè ha quedat superrecte. Bueno, no es veu, espera, faig així, una mica. Vale, podeu observar lo bé que ho he fet? Perruquera professional. A veure, el tinc igual. Molt clar, t'he tallat molt poc. Però vull dir, potser me l'hauria tallat més perquè se'm notés que el tinc més sa. Juliana, estàs segura de confiar en mi? No, no estic gens segura. Mira, pots veure aquí el que t'he tallat. A veure, si tens 2 centímetres, vaig a centímetres, que això és un mil, 2 centímetres. És que és ridícul. Què opines sobre el meu cabell exactament igual que quan l'has tallat? M'has fet un servei inexistent. Però és que tu m'has dit que tallés les puntes. O sigui, no sé, posar el clip anterior o el que sigui, perquè tu m'has dit com a passes més de 2 centímetres, o sigui que... Saps que són 2 centímetres? Mira. Si et passes un mil·límetre, te'l tallaré jo dels dits. Pues jo, millor prevenir que curar. Bona nit. Ara sí que fa silenci, eh? Adéu. Bueno.
no recordo malament l'últim blog que vaig fer, vaig dir no tornaré a fer mai més cap blog perquè és contingut insubstancial. Bueno, Julita, pobra Juliana del passat, de fa dues setmanes, si sapigués el que li espera amb aquesta merda que acabo de gravar. En fi, m'he tallat tan poc el cabell que ni tan sols sanejarà res, m'explico, però bueno. Ara llegiré una mica. Marcel Proust, La recerca del temps perdut. Avui m'he acabat el llibre que m'estava llegint, que és L'insuportable lleugeresa de l'ésser, i ara em llegeixo aquest que me l'ha deixat un amic, a veure si m'agrada o què. N'he llegit bastants fragments d'en Marcel Proust, perquè és inevitable fer-ho. Però vaja, mai m'he llegit un llibre sencer seu, per tant, estic contenta. No prometo no veure un capitolillo de Sherlock Holmes. Em queden dos episodis, un. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Em fa molta pena marxar de casa meva, dels meus pares, i tornar a Barcelona. Però a Barcelona també estic molt bé, encara que em faci molta vergonya reconèixer-ho i fins i tot por admetre-ho. Però ja no val la pena, ja ho nota tothom. O sigui, aquest deix de felicitat que se'n veu quan sóc a Barcelona, ja no el puc amagar. Senzillament m'agrada aquesta ciutat i cada cop me la sento més meva. Ai, bona nit. No m'has trucat, són dues setmanes fora i ni tant.